L'espriu, com totes les persones molt traumatitzades, queda com marcat per això. I marcat vol dir que la seva manera de reaccionar està molt sota la influència d'aquest trauma. Doncs, per exemple, l'espriu, imagineu-vos aquesta situació de que les coses sempre van a pitjor, no? Jo estic a punt de morir-me i em salvo, però la meva germana es mor, i el meu germà es mor, i després veu una guerra i es mor fins a l'apuntador i no queda ni un pam sense tacar de sang. És a dir, llavors, clar, això queda impregnat en la seva manera de reaccionar. Llavors, l'espriu era un home amb unes vivències molt catastròfiques. Per exemple, ell davant del futur era un home que reaccionava sempre amb alarma i amb sensació d'amenaça. No depèn de la teva voluntat el reaccionar així. Llavors, per exemple, quan la seva germana va quedar embarassada, ja de grans, doncs l'espriu sembla ser que va quedar super descol·locat, super estranyat i super confós. Per què? Perquè per ell era inconcebible que algú portés criatures al món.